frase o la sentència iniciàtica és som éssers vulnerables i vivim en un entorn de violència. I amb aquestes dues premisses vam començar a plantejar diferents situacions, escenes, personatges, moments, idees, i això és una mica el que hem intentat provar aquesta setmana. Sí que ens hem donat compte, ara que hem hagut d'aturar per inclemències personals, doncs sí que ens hem donat compte que hem fet com molt d'esment o apareix, hi ha un gruix molt important del concepte violència i que potser ens estàvem descuidant una mica de la part més de vulnerabilitat, que justament és qui dona el nom a la peça, però també arribem a la conclusió de que darrere cada acte de violència hi ha un fons de vulnerabilitat molt gran, que la capa que sobresurt normalment és la de la violència. Això és una mica el punt de partida, i això és aquest temps de residència que hem estat treballant, hem anat com recercant com fer això escènic. Vulnerable hi ha la part tècnica, llum, audiovisual i també connexió amb el so, en Juanro Campos, és el nostre tècnic. A l'escenari estem en Juanma, One Man Rocks, músic meravellós, que amb tot el seu sistema de loops i tal, que ell controla majoritàriament la part de so, vull dir, estan en comunicació amb en Juanro, però ho controla ell des d'allà, i després la mirada externa, la construcció també de la idea, en Xavi Martínez, la direcció i dramatúrgia, que es diria, i jo estic també en escena com a intèrpret. Jo, quan vaig començar a investigar i a posar en paper, saps, tot allò que havies estat com a llegint, trobant i recercant, clar, m'hem donat compte que si ho feia escènicament, i si ho volia fer jo, perquè m'ho estava proposant a mi mateix, clar, havia de ser un home, això, per molt de fragolisme que duguéssim a terme, per molt que jo em convertesqui físicament en altres coses, no deixo de ser un tio ros de 1,90 m, la viva imagen del heteropatriarcado, no? De fet, un dels escrits que teníem al principi dèiem, hòstia, molaria molt que fos una dona negra, saps, com vas a buscar com aquelles figures més vulnerables de la nostra societat, però no, és un tio, un àrio en escena fent tot això. I sí, de manera inevitable això remet a la masculinitat, que també és una mica la que governa tots aquests ambients de violència que diem en el qual estem. Sí, és una reflexió que també apareix. La idea de la recerca va més cap a... O sigui, el que sigui això en un futur, aquest espectacle, aquest vulnerable, pretén més que discriminar i denunciar, que és com molt fàcil, pretén entendre i pretén fins i tot proposar, sense voler ser adoctrinador ni moralista, però sí que pretén trobar allà on s'estan establint vincles, allà on es duen a terme cures, saps, aquelles persones, entitats, espais que sí que procuren per això, per acceptar aquesta vulnerabilitat i per treballar a partir d'aquí per construir en positiu. O sigui, sí que pretén això l'espectacle. Insisteixo que en aquest temps que duim de recerca encara no hi hem arribat. Jo en un inici, sí, això és veritat, era com l'estructura que plantejava. Consideràvem la violència com l'status quo i consideràvem la violència, parafrasejant, crec que és en Terence Real, que és una malaltia, com poden ser qualsevol altra. És una patologia. La gent que aboga per la violència és com qui es llença les drogues o que té una addicció molt forta al treball. La violència és un estat malaltís. I un cop establert el moment i el problema, diguéssim, doncs ja intentava anar cap endavant. I per això, com una de les eines per combatre aquesta malaltia que li hem dit, seria el concepte d'empatia, o sigui, el d'entendre, el de voler entendre, el de com entrar una mica en la problemàtica de l'altre, encara que no sigui nostra. I al final aquesta cosa de la reinserció és també com, no sé, una pregunta era com, després d'haver-la liat molt grossa, ets capaç de tornar a estar dins el cercle? Si un assassí pot tornar a entrar en la roda de la societat, no sé, com a preguntes que ens queden allà
insisteixo que no hem arribat aquí encara, però bueno, és una mica la idea. Clar, jo, quan em plantejava aquesta peça, o sigui, jo sempre, crec que tot intèrpret sempre té el somni de fer un monòleg, no? Un moment que arribes i dius, jo sol en escena. A mi m'agraden molts tipus de teatre, però un dels creadors que més admir, salvant les distàncies del que estem fent, el que fa ell, és en Robert Lepage, que també és com a multidisciplinar, és un autor que planteja moltes coses en escena i les fa convergir d'una manera que tu finalment al·lucines. Quan vas al teatre t'està explicant moltes coses, o t'està explicant una sola cosa amb molts mecanismes i jo sempre quedo enlluernat les vegades que l'he vist en escena o quan l'he vist en vídeo. I jo, a petita escala, o a gran escala, mai sé com és, intentava fer alguna cosa similar i per això també em vaig plantejar. En Juanma, One Man Rocks, va ser perquè un dia a una fira el vaig veure i vaig quedar com enamoradíssim. Vaig dir, jo en aquest tio l'he de convidar a fer alguna cosa. I li vaig explicar el projecte, li va agradar i va venir. En Juanro, perquè tenim relació i havíem fet coses i també perquè considerava que li podia interessar, vaig fer el mateix, el vaig veure un dia fent un cafè, li vaig dir, li va interessar i va venir. I en Xavi igual, vull dir, és com tot i voler fer una espècie de monòleg, l'he com a diversificat i l'he fet així de diferent. I sí que és veritat que la part tècnica, o sigui, el que correspon a en Juanro, ara en Juanro aquí li faltaria un company de viatge. Vull dir, ens hem donat compte que necessitàvem un animador audiovisual que complementi la seva feina. O sigui, en això hem estat una mica més precaris. Però bueno, era una residència per descobrir aquest multillenguatge que volíem proposar i de moment el resultat està sent bastant agradable. Però sí, és com intentar explicar aquesta història amb aquesta sincronia de llenguatges per fer una cosa escènica mínimament potent, no sé. Però no apel·lar sempre en el text, que és meravellós treballar el text, però saber que escènicament hi ha altres eines i que es poden explorar i que les residències en gran part estan per això. Una cosa d'aquesta residència, que és aquesta mostra, que ara no sabem en quin moment es situarà, que a mi m'ha generat una certa pressió. Però que per altra banda entenc, perquè també és guapo això, el fet de compartir. Però m'ha generat pressió perquè de cop i volta volíem ver el públic, no? I tens com la responsabilitat d'ensenyar alguna cosa mínimament atractiva. Però sí que és veritat que la primera setmana que ens van donar com de recerca més pura era impressionant, perquè cada dia sortíem d'aquí flipant, de dir, ostres, què hem trobat, hòstia, que guapo això, hòstia, que guapo allà. Clar, en el moment que això ho has de reproduir, ho has de conjugar, li has de donar com a més sentit, aquí ja ens hem ofegat una mica més. Però bueno, és una feina que s'ha de fer. Vull dir que l'ideal d'això seria que en comptes de 2 setmanes fossin 2 mesos i que poguéssim allargar tant la feina iniciàtica com la secundària. Però bé, som conscients d'això, i sí que cada dia que... Jo arribava molt content a casa. Vaig començar com a molt espantat, perquè sempre espanta quan és una cosa que no has fet mai. Vull dir, jo ara feia temps que no treballava així, d'ençà que estudiàvem a l'escola, imagina't, si fa anys. La resta de projectes que he fet han estat com a ja més emmarcadets i més pautats. Això de pàgina en blanc, de tu t'ho inventes. A més, clar, no només ha estat fer d'intèrpret, sinó també ha hagut de dur tota la logística de producció i buscar el material, tal qual, amb la conciliació familiar. Això m'agafa fa 10 anys, hauria estat una altra cosa. Jo ara no estic en aquella època que només puc pensar en això. Tots aquests elements, que també parlen d'una certa vulnerabilitat com individu, vulnerabilitat... sí, com que no pots estar plenament en una cosa, vull dir que hi ha altres factors que també intervenen, no sé, ho hem jugat i hem tret el màxim rendiment que hem pogut en això i n'estem bastant satisfets. De fet, això és una llàstima que ara t'ho deia abans de començar això, que és una llàstima que en Juanro s'hagi fet mal, però alhora també ho aprofitarem i revisarem i què tenim, on hem arribat, no sé, què podem implementar quan reprenguem, no sé, tot això.
està sent... La pregunta era, què tal aquestes 3 setmanes amb aquesta multiplicitat de llenguatges? Doncs jo ja et dic, sortia cada dia molt content i com amb descobertes molt guapes i veient què funcionava, què no, allò que somies quan ho poses en escena, si va o no va, no sé. La mirada d'en Xavi també, molt, molt agraït. Fer feina amb en Xavi és un gust. En Xavi és d'aquells que a tot li fa punta i a tot ho fa brillar. I, bueno, per això també el vaig triar. També el coneixen amb en Juan, el músic, no ens coneixíem. O sigui, li vaig explicar el projecte, li va semblar molt interessant i va ser com molt... Es va engrescar molt, però no havíem fet feina plegats també. A ell treure'l, ell també ho ha dit, diu, tio, que jo això no ho faig mai. Joder, tio, això és molt loco, molt nou per mi, deia, no? I convidar-lo també, no?, en aquest imaginari que generàvem aquí, aquesta cosa que per ell és rara però alhora atractiva, no sé. Totes aquestes connexions també, tots els problemes tècnics que ens trobàvem amb en Juanro, jo això ho havia pensat així, però en Juanro de cop i volta et fa tocar terra i et diu ho hauràs de fer així de sa i estarà igual de bé, no sé. Sí, totes aquestes connexions han estat molt guapes, molt guapes. Després de recapacitar molt i de llevar tota la pressió que m'havia posat inicialment, era aquesta cosa, és veure aquestes descobertes que hem fet, compartir-les. I també, clar, jo també confiava molt en l'espai després de col·loqui i debat. Confiava i no confiava, vull dir, perquè també no sabia la gent que vindria, no sabia les ganes que tindria la gent després de quedar-se i compartir, però sí d'obres com aquesta finestreta d'això que hem fet i trobo que és interessant. Què us ha semblat? Que sí, que no. Explicar també fins on pretén arribar la peça o on assumia que vol arribar la peça, tot això. Sí, en aquest sentit és interessant la connexió músic-actor, els ambients que es generen, tot això. Vull dir, sí, com la presentació de tot això, en tenia ganes, la veritat. Bueno, arribarà. I arribarà.